Ens trobem ara davant d'un bust femení datat a finals del segle I després de Crist i trobat a la ciutat romana d'Empúries. La dama porta el pentinat anomenat Niu de Vespa i, segons sembla, el va posar de moda Júlia Flàvia, la filla de l'emperador Titus. Aquest fet ens permet datar la peça pel seu realisme acusat. També cal parar atenció als ulls de la dama, que anaven recoberts amb una pasta blanca i tenien una pedreta negra al centre per imitar la nineta i donar aparença de vida a la mirada. I un últim detall important. Fixeu-vos en la forma irregular que fa el tall de la part inferior del coll. Això indica que aquest cap va formar part d'un bust o d'una escultura de cos sencer.